En aquesta ocasió ens desplacem fins a Vilaseca, municipi que acollirà una jornada que commemora el 20è aniversari del Col·legi d'Ambientòlegs de Catalunya, el 27 d'abril. Ho podem encabir dins de l'adolescent número 13 d'Acció pel Clima i el número 15 dedicat a la vida dels ecosistemes terrestres. Per parlar d'aquesta llarga jornada i també de la professió, tenim amb nosaltres a la Mons Badia i a la Maria Ciuraneta, presidenta i gerent del Col·legi Oficial d'Ambientòlegs de Catalunya, i a les quals saludem. Molt bona tarda. Bona tarda i moltíssimes gràcies per acollir-nos en el nostre programa. Molt bona tarda. Esperem poder-vos explicar tots aquests avanços amb els ODS. I tant, perquè déu-n'hi-do, 20 anys del Col·legi d'Ambientòlegs, es diu ràpid, però realment són molts anys, no?, preservant i vetllant tant de la professió com també de l'ecosistema de casa nostra. Sí, exacte. Portem des de l'any 2004. La veritat que són 20 anys que hem estat avançant moltíssim. El 2004 tot just començàvem. Era una professió, la nostra, que va venir per sorpresa, perquè hi havia altres graus amb certes especialitats, és a dir, tenies, no?, el Col·legi de Biòlegs, de Geògrafs, de Geòlegs, tots equitativament importants, però la nostra professió va venir per aportar una visió completament transversal a un repte, que és l'ambiental, que també és igual de transversal, no? Llavors, la nostra professió durant aquests anys està donant resposta a la multiplicitat de vessants del repte climàtic. Exacte, estem parlant, no?, de que sempre es diu d'aquestes noves professions que van sorgint amb el pas dels anys. Els ambientòlegs és una d'aquestes, Maria? Sí, és a dir, fa 30 anys, que és quan van començar els estudis, pràcticament ningú sabia, no?, a què es dedicaríem. I el que en aquell moment era una disciplina molt transversal, és a dir, que saps de molts temes, perquè pots arribar a saber de ciències, temes de biologia, de geologia, com hem dit, però també saps temes de dret, ambiental, de dret administratiu, d'ordenació del territori, de polítiques internacionals. Llavors, aquesta barreja, quan van sortir els primers llicenciats, ara és un grau, en aquells anys era una llicenciatura, no es tenia clar, no?, de a què es podrien dedicar. En canvi, ara, 20 anys després, amb una professió absolutament ja consolidada amb el mercat, liderant llocs molt estratègics, tant en l'administració pública com en empreses privades, és clau aquesta transversalitat. Allò de saber, no?, una mica de cada cosa i potser no profunditzar, ara mateix és el nostre actiu clau, perquè ens permet abastar. És com els, no?, us referíeu als ODS. És pura transversalitat, és a dir, els ODS, el seu èxit, escala en tot el teixit. Doncs és una mica, en una altra escala, la nostra professió. I exacte, jo crec que també hi ha més, com aquest lideratge, tal com comentaves, demostrat al pas d'aquests 20 anys, que ara ja tenim, doncs, ambientòlogues i ambientòlegs en posicions que demostren la necessitat per aquest perfil. Per exemple, doncs, tenim el Marc Vilaur liderant les polítiques públiques de temes ambientals, la Mireia Boia com a directora general de l'Oficina de Canvi Climàtic. Tenim la Núria Rovira, que és senadora també d'aquesta especialitat al Govern d'Espanya. Llavors, tenim multiplicitat de perfils que demostren, doncs, aquesta la transversalitat i lideratge d'aquesta professió. I a més, també entenc que és important aquesta visió una mica també de comunicadors, no?, i de comunicar i expressar, doncs, uns canvis que, malauradament, cada vegada són més evidents al territori. També doneu una mica aquesta resposta de què està passant i ho expliqueu també des d'una manera, des d'una òptica també, doncs, transversal. Això mateix. Tal com comentes, la part com comunicativa o de difusió i de disseminació és una de les tres potes principals o les tres funcions principals que té el col·legi envers la societat. I, per tant, això es fa mitjançant tant posicionaments o comunicats que es fan al respecte de temes potser d'actualitat, doncs, en relació a incendis, temes de litoral, conforme van succeint nous aspectes dels que tractar, anem fent difusió d'aquest tipus, i també mitjançant formació. Capacitem els professionals del medi ambient perquè estiguin a primera línia del repte mitjançant cursos que els acosten. No? Fer una mica de pont, allò que potser ja el grau universitari capacita els professionals fins a un punt, nosaltres agafem el que queda i acabem de fer una formació addicional, doncs, en competències concretes, economia circular, com gestionar els residus a nivell municipal o industrial. I, per tant, doncs, aquesta seria una mica les dues cares de la nostra difusió.
Sí, i des del col·legi, perdona si anem ja directament al dia X, el 27 d'abril a Vilaseca. M'ha cridat molt l'atenció aquesta taula rodona, no? On hi haurà per un costat el conseller d'Acció Climàtica, hi haurà el Pere Segura, l'alcalde de Vilaseca, també estarà la Montse Badia, no mateix, a la taula rodona aquesta. Realment hi ha una alineació estel·lar i és molt interessant per veure, no? Des de diferents perspectives, quin és l'estat actual del sector. Exacte. És a dir, just el que dèiem, no? Aquest paper de comunicació, de pedagogia, de posicionar-nos quan hi ha temes importants, fins i tot ja se'ns reclama com a lobby del món del medi ambient, doncs el 27 d'abril a Vilaseca és just aquesta festa per celebrar 20 anys d'una professió absolutament consolidada, absolutament vigent i de futur, no sé si per sort nostra o malauradament, però de futur absolut i inqüestionable. I aquesta taula d'èxit i aquesta taula estel·lar, doncs simplement és un reflex d'on estem ambientòlegs i ambientòlegues 20 anys després. És a dir, si aquesta taula és exitosa, està plena de directors generals, directores generals, etc., és just perquè la professió ha arribat en aquest punt. I això és una festa per celebrar-ho, per posar en valor la nostra professió i per retrobar-nos també. Bueno, molt important també destacar la voluntat d'haver-ho fet a Vilaseca. Sí, exacte, que estem molt agraïdes, bueno, totes al Col·legi d'Ambientòlegs de Catalunya, estem profundament agraïdes que l'Ajuntament no només hagi decidit participar activament, tal com dèiem, d'aquesta taula, sinó que dir... fins i tot. Sí, que es tallava un moment, però recalquem, no?, aquest paper de l'Ajuntament de Vilaseca a l'hora d'organitzar aquestes jornades, però a més també hi haurà altres activitats, no?, per pensar per canalla, vermuts, dinars, visites al castell, també serà una festa també per ambientòlegs i també per gent que s'hi vulgui sumar i vulgui també conèixer una mica la vostra feina. Sí, aquí jo directament soc Vilaseca, i aleshores, quan vam pensar fer el 20è aniversari del Col·legi d'Ambientòlegs, amb la voluntat que té la nostra Junta de Govern actual per descentralitzar els esdeveniments, no només fer-los a Barcelona, però molt al contrari, escampar-nos per Catalunya, vam dir el 20è aniversari l'hem de celebrar, si possible, a Vilaseca, escombrant cap a casa. I aleshores aquestes activitats per la ciutadania que dèiem formen part de la nostra voluntat de dir hem vingut a celebrar la nostra trajectòria, però volem fer-ho amb tothom en aquest municipi, no? I, per tant, les activitats infantils són obertes a tota la ciutadania, bueno, del Camp de Tarragona, que vulgui acostar-se. També al vespre tenim la projecció d'un documental de ment, bueno, mañana, que us el recomanem, esperem que pugueu venir, perquè és profundament encoratjador en un món en el que el missatge principal és desolador, òbviament amb motius fonamentats i dades envers el canvi climàtic. També està bé rebre la veu de solucions efectives que s'estan donant, i així és el documental. I vaja, llavors algunes altres activitats. I només afegiria que aquesta festa no deixa de ser un reflex de com és el col·legi. És a dir, nosaltres hem fet la nostra celebració a Vilaseca, però hem decidit obrir-la a tot el municipi o a tot el Camp de Tarragona, igual que el col·legi. És a dir, el Col·legi d'Ambientòlegs de Catalunya formen part llicenciats, graduats en Ciències Ambientals, però també tots aquells professionals del món ambiental, que la seva trajectòria al llarg dels anys avali una trajectòria en el camp ambiental equiparable al que podria ser ambientòleg o ambientòloga. Per tant, si muntàvem una festa d'aquesta magnitud, havia de ser un reflex del nostre col·legi. És absolutament d'obertura a totes aquelles persones que s'hi vulguin apropar i vulguin venir a gaudir d'aquesta festa el 27 d'abril. Doncs queda tot dit aquesta invitació, no?, en aquesta celebració dels 20 anys del Col·legi d'Ambientòlegs de Catalunya. Montse Badia, Maria Cibraneta, presidenta i gerent del Col·legi Oficial d'Ambientòlegs de Catalunya, moltíssimes gràcies per venir a explicar la vostra feina, aquesta reivindicació, aquesta celebració, i que vagi molt bé. Gràcies. D'acord, moltíssimes gràcies a vosaltres per... Esperem el 27 d'abril. Moltes gràcies, que vagi bé.